Ja s'ha engegat la 16a edició del projecte Rossinyol, enguany amb un total de 16 parelles, 3 més respecte a l'any passat, que estan constituïdes per estudiants de perfils acadèmics molt diversos. Hem aconseguit a través del PMOE, del Pla Educatiu d'Entorn, que puguem incorporar 3 parelles noves, amb la qual cosa donem cobertura a molts més joves de la comarca, i els joves són de procedències molt diverses, joves que fa poc han vingut a Catalunya. Pel que fa als joves mentorats, són alumnes de primer a quart d'ESO de 6 centres educatius de la comarca diferents, però quin paper tenen? Unes hores a la setmana doncs, acompanyaré aquells nois i noies. En el meu cas és un nen de l'escola de Cor de Maria d'Olot, que fa segon d'ESO, i es diu Ionut. I l'acompanyaré fent activitats, com podem anar al cine, podem anar al teatre, podem anar a fer excursions. Tots els membres de la nova edició del projecte Rossinyol han volgut remarcar l'important paper que juga la llengua catalana en aquesta iniciativa. De fet, un dels objectius bàsics del projecte és conèixer la cultura i la llengua catalana i poder fer vincle i xarxa al territori. I espais com aquests d'acompanyament, de trobada, d'oci, fins i tot, que s'utilitza la llengua catalana va molt bé perquè és on també descobreixes l'ús real d'aquesta llengua i, per tant, potenciar-ho a través d'aquestes parelles i a través dels nostres joves ens sembla una fantàstica solució.